El búnquer. ...1857, Londres, Anglaterra. Ara sí, eh? Què? Ara sí que fem la biografia de Jack l'Esbudellador. Porto doncs... tot 4 anys esperant-la. Ja em sap greu, però no és avui, eh? No. Ara mateix l'únic esbudellat és el cabrit que s'està cruspint la família Baden-Powell. Avui estan d'enhorabona, acaba de néixer el seu fill, en Robert Stephenson Smith Baden-Powell. Collons, nano. Sí, pel nom ja podem veure per on van els trets. Un altre lord britànic. Ens estem passant aquesta temporada. No portem tants mesos treballant com per haver parlat de tants lords anglès. És veritat. Ens hem tirat molt cap a la riquesa. Sí. Volem més suposo misèria. Suposo que és al principi, després ja anirà baixant. Sí, segur. En Robert és un noi afortunat. Ha nascut en una família de classe alta, lluny del fum de les fàbriques londinenques i lluny dels barris obrers. El pare d'en Robert és professor a la Universitat d'Oxford i la mare simplement és filla de casa bona. Carai, la mare, quin mèrit. Sí, bueno, també ho has de saber fer, eh? Sí, sí, sí. No, has, aviam, has de saber néixer un puesto, sí, eh? Sí, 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 no ho hem sabut fer no, nosaltres. No, nosaltres no. El pare és qui porta el pes de la família i s'encarrega de l'educació de la canalla. Li encanta endur-se el petit Robert a passejar pel camp i pels boscos dels afores de Londres. Hi ha boscos als afores de Londres? Mare de Déu! Quants en vols? Ah, no, no, no. No hi estan mai, no hi estan mai. Jo tenia un amic que... perquè ja no sé si és viu... que vivia als afores. Als boscos de Londres. A la comarca. Ell deia que vivia allà on hi havia els hòbits. Com l'Osona de Londres. Com l'Osona de Londres? Sí. Doncs és allò, molt ben parit, ben verd, eh? Allà sí que plou. Clar, clar. I no aquí. Perquè Osona poder era verda en algun moment. Hi va haver una època, hi va haver una època. És ben marrona i gris, ara. Ara només té color de merda de porc. I de fum de Barcelona. Sí, noi. Hòstia, noi. La mirada d'en Robert es torna pura i brillant al descobrir tota aquella natura que el rodeja. Es passa el dia al bosc jugant i fent l'animal amb els seus germans. Quants germans són? En Robert és el 8è de 10 germans. 10 germans? Sí. Li haurem de pagar hores extres al campaner. Perquè quan se'n moren... quan se'n moren... Tranquil, home. Adéu, va. Zahir, que són una família rica. Els Baden-Powell són de pela llarga i tenen la sort de posar 10 plats calents ja a taula. Ja m'ho has dit, això. No hi ha problema. Jo només t'he preguntat quants germans es moren. 4. 10. És que el 10 ja és... Ja fa que cantis la cançó de quan se'n mors. 10 germans en de pomer de 10. Doncs 4. Per molt rics que siguin el 1850, sempre, algú sempre, llepa. Sempre llepa algun. També llepa el pare, eh? Oh! Estoi, com ho has deixat anar, eh? Sí. L'home es mor per culpa d'unes febres. Ens centrarem amb la mare. No volíeu que la mare tingués protagonisme? Sí, la que només havia tingut el mèrit de néixer en una família rica? Sí, mira, l'anàvem a desmereixer de bones a primeres. Oita, després de la mort del seu marit, la mare haurà de fer mans i mànigues per mantenir els 6 fills que li queden. Ja. Ella s'esforça i es gasta tots els estalvis en l'educació dels nanos. Vol que siguin els millors de la classe i que es converteixin en homes de profit. Però de moment, no sembla que això dels estudis sigui la passió d'en Robert. Les notes a l'escola són justetes. A ell el que li agrada és fer expedicions pel bosc, explorar la natura i els animalons. S'ha equivocat d'època, perquè tu ara un nen el portes a classe i és el que fa. Sí, veure animalons i passejar pel bosc. Sí, sí, els hi porten el... Les assignatures em penso que ja no existeixen. No, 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 no. L'altre dia vaig sentir un professor que, pobret, com els hi hem d'ensenyar a fer rals quadrades si no saben sumar? Deia. I home... No, clar, clar. És que jo ja no me recordo com es feia una real quadrada, tampoc, eh? Però si te la fa la calculadora. És veritat. Era algú de multiplicar, la real quadrada. Jo sé fer el símbol aquell. El símbol, sí. I te poso el número a sota, símbol, eh? El símbol, sí, i te fica... Aquí, no? Al costat, o què? Sí, home, després de la ve baixa, fots el número. La ve baixa, cardes el 4. Ara, o sigui, sí, però un cop tens aquest dibuix fet... Sí, que collons... Jo, en algun lloc... Sí, on era el quadrat de 4? Sí. Quan és? Deu ser 2, no? No, home, no. O no, quan 2 és? Per 2, 4. Ah, sí. I podies posar algun símbol en algun lloc, no? També. Sí, a sobre la V-baixa. Però el tanto que si hi fots un 3 ja és una arrel quadrada, eh? És ja una no altra és quadrada? Cosa. No, és arrel, arrel cúbica. Cúbica. Clar. I de 4 no te la faig, jo. Eh? L'arrel cúbica de 4 no existeix, et dono un número raro.
Sí, a mi si hi ha comes, no. jo ja desconnectava la classe. No, no. 0, coma... No. Quieto, científico! On te va, senyora? El número pi. Jo, quan vam entrar amb el número pi, ja vaig plegar. No sé per què tenia tanta importància aquell número. Qui, allò no... 3,14, mira què m'explica vostè. I a mi què? I el número roure, que és 7,18? El número roure? Me l'invento jo. Ah, vale. Vostè. Vostè fa el pi... I el nombre E. Què és això? Jo què sé. Ah. Jo, de batxillerat, em vaig canviar de primer a segon. Molt ben fet, home. Vaig deixar les mates. Molt ben fet, i, sí. Va. Però les multiplicacions sí que les heu de saber fer. Sí, home, sí. Canalla. Sumar i multiplicar, sí, i restar. Les taules s'han de saber de memòria. Ho has de saber, perquè un dia estaràs fent números a casa, que voldràs fer unes obres. Sí, aviam, el Paleta m'ha dit 900 euros la jornada. No sé si és car o barato. I estarà 10 dies. Si no t'ho saps multiplicar... Si tu no saps multiplicar això, et mereixes que te cobri 1.500 al dia, el Paleta. En fi, no sé on te passàvem. Bueno, ja. No. Per aquí. Ah, sí. L'única forma de mantenir el nen amb el cul quiet a la cadira, a la classe... Te'n recordes com es diu, ella? Sí, en Robert. En Robert, que no li agrada gaire estudiar, que li agrada més estar al bosc, amb les seves expedicions. Vol anar a una escola lliure. Exacte. Doncs l'única manera de tenir-lo concentrat en una taula és amb el dibuix. Val. El petit Robert és molt bon dibuixant. La seva especialitat, evidentment, són els animals i els mapes. És capaç de dibuixar de memòria un mapa detallat de la seva última excursió pel bosc. Bueno, a veure, primer de tot, molt bé. Sí. Però menys mapes i més portar un sou a casa, nano, que tots els teus germans ja estan o treballant o al cementiri. Sí, és veritat. Sí. Espavila, eh? Espavila. Sí. Almenys, si no contribueixes, no gastes. Ja. Aquesta obsessió per la natura i els animals durarà fins als 19 anys. És llavors quan en Robert posa una mica de seny, deixa les seves aficions aparcades i decideix fer l'examen d'accés a Oxford. Carai, nano! No ha de ser fàcil, eh? No, perquè per començar és en anglès. Està tot en anglès. Està tot en anglès. Dius, que ja ho fan per posar-ho difícil. Clar, clar. Allà, a Oxford no sé si pots fer-ho de... ¿Lo puedo hacer en castellano? Castellano, que... Fes-ho, prou. Que hay un Erasmus. Prova, hay un Soy de Cáceres. Doncs no sé què fas a Oxford, això per començar. Bueno, ja podeu anar traient aquesta música, perquè l'única cosa correcta que posa l'examen és el nom i la data. Ostres. En Robert s'atabala i acaba traient un 0 com una catedral. Ostres. És gros, això. Treure un 0 per anar a Oxford. Bueno, almenys has fet l'examen. Jo no l'he fet. No. Ja ho pots dir-ho. Jo he fet l'examen d'Oxford. Carai. Tu dius això en una reunió del PP? I et fan tresorer directe. President. President? President. President, sí. Per sort, ara ha tingut una altra idea. Vol fer un altre examen. Vinga. Aquest cop per entrar a l'Acadèmia Militar. Aquest el fan en castellà. Aquest el fan en castellà i diria que no són tan estrictes com a Oxford. Mira, aviam com li va l'examen. Li va tan bé que el nomenen sostinent l'endemà mateix. Curiós, eh? El rang diferent... A Oxford. Ja un altre baremo, no? 0. Acadèmia Militar. Sostinent l'endemà de fer l'examen. És una puntuació diferent. És una, va, amb si uns altres baremos. Si falles, no resta. Clar. Saps allò que te la jugues? ABC. En el que era l'ABC, sí. Que dient, l'error resta. Sí. Perquè no te'n valentonis allà a fer... Lululululululu. En Robert Baden-Powell inicia la carrera militar. I ell, encantat de viure aventures. Primer el destinen a l'Índia, després a Malta i també a l'Àfrica. Gràcies a l'exèrcit pot veure món i fer el que més li agrada, passejar per la natura. Al capdavall, Oxford no era per ell. És que és, de vegades el món mateix te col·loca on et pertoca, eh? La part negativa d'estar destinat a l'Àfrica és que de tant en tant li ordenen matar uns quants africans de les tribus. No és el que més li agrada. Però aviam, forma part de la feina. És una tasca. Has entrat. Ara ja hi ets, ara s'ha de fer. Sí. Ha disparat a temps, eh? Sí, dels tambors. Pam, pam, tucu, tucu, pam, pam. Per respecte a la tribu. Clar. Miri, els mataré, però ho farem al seu ritme. Estaré a tempo. Ho faré a tempo. Tu qui ha muntat aquest efecte? Amb això te faig un temazo, eh? Home, és que la base és boníssima. Hi ha dos quillos ballant, ja, eh? Eh!
Som a finals del segle XIX. Les grans potències europees competeixen per veure qui es queda amb la major part d'Àfrica. L'imperi britànic vol expandir el seu domini, i això implica conflictes amb europeus i també amb les tribus africanes. Algunes tribus són dures de pelar i no volen creure. No volen creure? Arriba el tinent. Aquella tribu allà no volen creure. No. Què farem? Els hi he dit que els volia matar i no volen. No volen creure. Ai, no creuen. Els anys a l'Àfrica han convertit en Robert Baden-Powell en un personatge pintoresc. És el típic britànic llarg i prim, amb un bigoti generós i vestit d'explorador, pantalons curts, uniforme i barret caqui. Allò de les pantalons curts per anar per la selva, què, Peyu? Tu t'hi feien anar, allà, a Namíbia? A mi em van dir que em posés els mitjons per sobre els pantalons per anar bé. Perquè hi havia unes formigues, nano, que com et passiguin a la cuca... Com trepitgis un formiguer d'aquells i pugi una formiga, em va picar una a l'esquena... I què? Vaig caure cargolat a terra, eh? Una mossegada de formiga, Per això la tens tan dura, a l'esquena? Sí. És de la picada, no? Sí. Va quedar, com es diu allò, com pell de suro. Pell de suro, pell de senglar. Sí. Ja no noto res. Clar, mira, per això estàs tens. Ja no vaig a fer-me massatges, però no nota res, tant de picar. Escolta, clar, és que sempre veig aquesta gent per la sala amb pantalons curts i penso, el caçador de cocodrils, què feien pantalons curts? Bueno, mira on té ara. Sí. El nano s'ha convertit en un expert d'aquells que poden fer una trampa per caçar animals amb un escuradents. Carai! Penseu que examinant unes simples roderes d'un carro és capaç de deduir quanta gent porta aquell carro, qui són i cap on van. Collons! Ah. Home, és molt ben parit, això, és molt guapo, eh? Ostres. És tot observació, però a vegades sembla que tingui poders màgics. És un geni de la deducció. Un dia arreplega una fulla de terra i després de rumiar una estona arriba a la conclusió que a les 3 de la tarda serà el moment ideal per atacar el poblat de la tribu rival. I l'encerta. Què dius? A les 3 de la tarda. Amb una fulla. Amb una fulla. Una fulla d'un arbre, eh? Sí. No una fulla que diu, un dinar 4, que diu, a les 3 hay que atacar. Troba una fulla a terra, la cull, l'olora una mica, mira, diu, atacarem a les 3. Però què? I sí. I què? Sí. Els hi va anar de bé. A les 3 devien estar mirant el Cuines, jo què sé, la gent... Que quan estàs mirant el Cuines no t'enteres de res, perquè allò és hipnòtic, eh? Sí, quedes mirant aquell noi. Taca, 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 taca. Anem a picar una mica d'all. La jugada ha sortit perfecta. A les 3 es veu que era l'hora perfecta per atacar. Ningú sap com pot arribar a aquesta conclusió a través d'una fulla. Doncs no. En Robert sovint fa incursions en territori enemic tot sol per recopilar informació. Quan arriba davant d'un poblat enemic, treu un paper i un llapis i es posa a dibuixar papallones. A dibuixar papallona? És una metàfora? No. Dibuixant papallones davant del poblat enemic? S'ha begut l'enteniment, ja. No. Sembla el dibuix d'una papallona, però en realitat és el dibuix de la fortificació enemiga. Té forma de papallona, però és un dibuix secret sobre la situació de l'enemic. Aprofita les ales per indicar les muralles i les taques de la papallona per indicar els punts febles i els canons enemics. És un geni, aquest. És bo, eh? Molt. Ara, a vegades, està quedant una papallona una mica rara, eh? Sí, segur que és una papallona, això. Això és Besalú. Robert, què és això? Si algun soldat enemic l'enxampa, en Robert es fa passar per un simple biòleg que està dibuixant papallones. Quan els soldats de les tribus veuen que és un anglès grillat, sovint li acaben donant més informació del compte. Quin enemic. Jo estic dibuixant papallones, senyor. A mi deixi'm estar. Dibujo mariposa. Per cert, senyor, a quina hora feu el canvi de guàrdia? Quina hora? Per cert, pregunto, eh? Jo estic dibuixant papallones, que no és fàcil, eh? No és fàcil dibuixar una papallona. Sembla, és un animal que sembla fàcil de dibuixar, sí, la papallona. Sembla fàcil dibuixar, sí. I pots quedar com un autèntic dement mental. Sí, senyor. Sí, senyor. Dibuixem una papallona. Perquè tu fas, per dibuixar una papallona fas com un llacet. Sí. Llavors té unes ales més petites. Sí. I llavors té com... El cos. El cos no cal ni que el dibuixis. Però hi ha gent que ha vist unes botifarres de cos de papallona. Ah, sí! Anem a dibuixar una botifarra i fan... Què fa? Què és aquest cagarro amb ales, nano? Què és això? Què collons ha menjat aquesta papallona? Sí. El cos de la papallona és inexistent. És que no hi és. Si tu mires una papallona... Sí, és només per enganxar les ales. Exacte. Que hi és. En Robert Baden-Powell, o BP, que és tal com es fa anomenar... Com la gasolinera? Sí. Una BP, la BP. La BP. Bueno, en anglès, BP. La BP. En BP és una figura clau en les victòries britàniques en territori africà. Tant és així que als 40 anys el nomenen coronel. És el coronel més jove de tot l'exèrcit. Som al 1899. I des de fa una temporada l'imperi britànic té la regió de Sud-àfrica entre cella i cella. Això fa créixer la tensió entre els anglesos i els boers, o afrikaners, que són els descendents dels colonitzadors holandesos.
La presència dels anglesos a la zona ha fet esclatar la Segona Guerra Bòer. Tanto guia. Sí. El conflicte enganxa per sorpresa en Robert. Sense saber com, ell i els seus homes es troben rodejats per les tropes enemigues en una ciutat de Sud-àfrica. Un regiment Bòer els ha encerclat. Ara què? Ara què? Ara què? Ara què? Perquè quan... Ja, ara quina papallona dibuixes? Sí, què? Ara estàs envoltant, nano. En Robert no va entrar a Oxford, però és prou llest per fer una simple resta i veure que els números no acaben de sortir. Aviam. Hi ha 8.000 Bòers, sí, contra uns 1.700 soldats anglesos. No surten els números, no. No surten. Els Bòers van equipats amb rifles i canons d'última generació. En canvi, el regiment comandat pel nostre protagonista amb prou feines disposa d'un parell de canons que, a més, apunten malament. Perfecte, però què estem... Però què... Però quin material tenim? No, ja ha quedat, fa dies que no fem pedido. Aquells apunten malament. Ja els canviarem. Que ho sàpigues. Ja els canviarem, no trobes el moment. No. I mira, en Robert sap que ho té magre. Només pot fer una cosa. Rendir-se. Al contrari. Rendeix-te, Robert! No! Això no ho faria mai amb BP. Farà creure als Bòers que la ciutat és plena de soldats anglesos i que estan preparats per resistir al setge. Però què diu? Lo del timbaler del Bruc? Sí, bueno, però allò va sortir bé de xiripa. Pues espera't això. Vols saber com ho va fer? Sí. Apunta, eh? Apunta, sí, perquè no se sap mai quan haurem de resistir un setge, tampoc. Doncs tens tota la raó, no se sap mai això. Aviam. Primer, enterra llaunes als camps del voltant de la ciutat. Així l'enemic es pensarà que són mines antipersones. Per fer-ho més creïble, de tant en tant llença algun petard fora la muralla de la ciutat. Aquesta és la primera, eh? La primera és bona, eh? Tengo un trueno, lo tiro. Sí, tíralo. Tira el trueno. Trueno de 100. Pa, pa, llaunes, pa. Eh? Llaunes. Com de Coca-Cola, eh? Sí. Espera't a la que ve ara. Aviam. Ordena posar fil ferro amb espines a tot el perímetre. Quin problema hi ha aquí? Això és boníssim. Això és el primer que has de fer. Sí. Però que no té fil ferro. No té. No ha arribat el camió del fil ferro, no ha arribat, no hi ha. I què estan posant? Fil ferro imaginari. Mort de Déu, boig! Fil ferro invisible? Sí. No tenen ni un metre de filferro espinós, però ell igualment ordena als soldats que facin veure que posen filferro imaginari. Els Bòers, de lluny, s'ho empassen. Sí? Ostres, ja és molt cutre, això. O sigui, ho estàs fent així, eh? Ja, com a soldat t'has de sentir una mica idiota. Més del que ja et deus sentir habitualment. Fent així. Sí. M'he pinxat. Perquè ho vegin des de lluny. Eh? I el del costat. Que bien lo hace, José. Es que hice un año en el galliner. Ah. Ostres, senyor, no tenim estanalles invisibles per tallar el filferro imaginari. Com hem dit, tenen dos canons que apunten malament. Bé, un, de fet, està espatllat i directament no funciona. No funciona, va. Però tant és, en Robert diu que els disparin igualment, sense bala. Mentre facin soroll, serviran per espantar els enemics. Però què és això, un acudit d'en Gila? Més o menys. Instal·la diversos punts de vigilància, però com que va curt d'efectius, els vigilants són maniquís vestits amb l'uniforme de l'exèrcit. Oh, no ho puc creure. Però què, és solo en casa? Una mica sí. Veient tot aquest desplegament defensiu, els Bòers prefereixen no atacar la ciutat. En Robert informa de la situació per telegrama. Envia missatges com aquest. Tot està tranquil. Només ens han bombardejat durant 4 hores. Han assassinat un gos. No! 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 Jackie! Jackie, no! S'ha escapat. Estava lligat amb una corretja imaginària, clar, també. Clar. Com és que no l'heu estacat? Com ha pogut saltar el fil ferro? Que el gos no l'enganyes amb el filferro. No, el gos no. El li pots explicar. Aquest tio què està fent? Què està fent? Ombres xines, aquest nano? De totes les estratègies per defensar la ciutat, la que tindrà més impacte és la creació d'un cos de cadets. És una unitat juvenil formada per nens de 10 a 15 anys. Envia nens a la guerra? Ja, no del tot. Ah. En Robert els ordena tasques allunyades del perill, però imprescindibles, a la rereguarda. Vigilen els moviments de l'enemic, fan de missatgers o ajuden als hospitals. Els posa un mocador al coll per distingir-los de la resta de militars.
Els nois estan entusiasmats i ajuden en tot el que calgui. És que, home, és que el nen... Home, tens un nen i dius, anem a la guerra? Anem a la guerra, va! No, i tant, i tant! Hombre, estava jugant al Call of Duty, però ja plego. Sí, és molt millor això. Finalment arriben els reforços britànics i alliberen la ciutat. Han passat 217 dies de setge, més de 7 mesos resistint, gràcies a l'enginy d'en Robert i l'entrega dels més joves. Carai. Ojo, eh? Carai. 7 mesos protegint la ciutat amb fil ferro imaginari. Fil ferro imaginari. I ha aguantat aquell fil ferro? Ha aguantat, és que no rovella. Ostres, és que... Quan el nostre amic torna a Anglaterra, ho fa convertit en un autèntic heroi. Després de l'experiència a la guerra, en Robert escriu Tàctiques d'escoltisme, un manual militar amb consells per l'exploració. El llibre es converteix en un gran èxit, sobretot entre els més joves. És llavors quan decideix adaptar el llibre pel jovent, allunyar-ho una mica del tema militar. Que millor. També el vol posar en pràctica. Per fer-ho, ha reclutat 20 joves anglesos d'entre 11 i 18 anys de diferents classes socials i zones del país. Conviuran plegats durant una setmana al mig del bosc. Ui. Estem muntant una secta, ja, amb no. nens. No! Els separa en 4 grups i sí. Els atorga diverses responsabilitats, tal com va fer amb els joves de Sud-àfrica. Els vesteix de militar i els lliga un mocador al coll d'un color diferent per cada patrulla. Amics meus, acaben de néixer els Boy Scouts. La mare que el va parir! Bravo! Aplaudint els Boy Scouts. Però, clar, perquè venim d'on venim, però sí. Aquest, en Baden Powell, és l'inventor dels Boy Scouts? El nostre Robert és l'inventor dels Boy Scouts, i és britànic, eh? Que sempre tenim la imatge, els Boy Scouts americanos. Americanos, soy no. un águila junior. A vender galletas, chicos. Què dice? No. En Robert Baden Powell és el pioner dels Boy Scouts. Els nois hauran de muntar un campament i participar en activitats d'observació, caçar, cuinar o rastrejar. L'objectiu final és promoure una sèrie de valors entre els més joves com la solidaritat, l'amor a la natura i l'amor a la pàtria. De forma espontània, milers de joves d'arreu del món s'organitzen en grups escoltes. En Robert ha decidit retirar-se de l'exèrcit i liderar el moviment scout per tot arreu. Ens situem a l'any 1912. Les aventures d'en Robert el porten fins als Estats Units. Per fer el viatge, ha comprat uns bitllets d'un vaixell amb el que anirà fins a les costes americanes. Tranquils. No em fa zero por, perquè si en Robert hagués anat al Titanic, sí, tothom hauria sobreviscut gràcies a ell, amb sí, les seves sí. tècniques d'escoltisme. És veritat. Pugi a aquest bot salvavides invisible. Sí, ja veurà. Pugi aquí, Paquita. Som al 1912, però encara falten uns mesos perquè s'enfonsi el Titanic. El nostre protagonista viatja amb l'SS Arcadian. El viatge és important, eh? Perquè allà hi coneix el seu amor. Home, té de tot. Aquesta història té de tot. És preciós. És maquíssim, no? Ella es diu Olaf St. Clair. La mossa és tan aventurera com en Robert. Al cap de pocs mesos es casen. Oh, que bé, tu! Anem per feina. Sí, és molt maco. L'amor és ben bonic, l'amor. Sempre. Els pares de la noia no ho veuen exactament igual. Per què? No estan massa contents amb l'enllaç, perquè... Per què? Bueno, en Robert té 55 anys i ella tot just 23. A veure, 55 i 23? 50. Ja sabíem que li agradava treballar amb la canalla, però aquesta no l'havia... Això no ho he vist venir, no ho he vist venir. Va, aviam. 55 i 23, sí que... ja... En el món dels Boy Scouts... Hi ha 32 anys. Hi ha una persona gran pel sí, mig, eh? Hi ha una persona, ja ho vam ja vam dir. Que... Si hi ha una persona entre mig, no. Sí que aquesta tradició en el món dels Boy Scouts s'ha mantingut una mica, eh? Si he vist algun monitor molt suelto. Cuidado. L'Olaf St. Clair es converteix en la líder de les Girl Guides, la branca femenina dels Boy Scouts. Tots dos formen una parella un pèl peculiar. Resulta que en Robert li agrada més dormir a la seva tenda de campanya que al llit, al costat de la seva dona. Com? És per això que moltes nits dorm al balcó, on hi té instal·lada una tenda militar. Me'n vaig al balcó, nena. A mi m'agrada l'aventura, ja ho saps. Dorm al balcó. Bon balcó, eh? Per plantar-hi una tenda. Sí, i tant. I agrada. Espero que si ha fet servir piquetes, aviam si hi ha goteres a baix. Cuidado. Li agrada dormir mirant les estrelles, què vols fer-hi? Sí, és així. És de la natura. Ja han passat 30 anys des del primer campament dels Scouts. Som al 1937. En Robert ja té 80 anys i milions de nens i nenes formen part del moviment que ell ha creat. Des de fa uns mesos,
s'està cartejant amb un amic que mostra molt interès a saber com funcionen els Boy Scouts. En Robert li omple el cor d'alegria. Home, t'ho diràs. Home, t'envien cartes de tot el món interessats en la teva proposta. Sí. Les cartes arriben amb un segell alemany i el nom del remitent és Adolf Hitler. Ai. L'Adolf Hitler també ha muntat el seu propi grup escolta, les Joventuts Hitlerianes. Sí, sí, ajuden a travessar les iaies al carrer. Però què és això? Les Joventuts Hitlerianes estan inspirades en les ensenyances d'en Robert. M'estàs dient que les Joventuts Hitlerianes i els Boy Scouts són el mateix? Efectivament. Què? No vols ni maquillar-ho, eh? No. Ja està? És així. De fet, han arribat a un acord de col·laboració amb en Robert. Un grup de 140 joves nazis passaran l'estiu voltant per Anglaterra en bicicleta. En Robert els hi facilitarà l'estada. 140 nazis en bicicleta voltant per Anglaterra? Sí. No, a veure, així a priori, si només han d'anar en bici... Aquella excursió en bicicleta és una estratègia del malvat Hitler. En Robert ha sigut enganyat. No! Resulta que els nazis que recorren Anglaterra en bicicleta tenen una missió. Memoritzar i dibuixar un mapa de cada punt clau del país. Cada campanar, cada carretera i cada pont. És com la rumba quan t'està fent el mapa virtual de la casa. Sí, sí, sí. Pots això. Tornen tots a Alemanya amb un quadern ple de papallones dibuixades. Què heu fet? Desgraciats. Ningú sospita que aquells joves que pedalen per Anglaterra amb una esvàstica a la samarreta Imperi són uns espies de Hitler. Home, tu veus un tio amb una esvàstica, amb la bici, dibuixant, i amb aquella cara de dolent... Què feu? Estem de colònies. Estem de colònies. Hi, Hitler! Oi, quin nen tan educat. Li han fet el lío en Robert. Li han fet. El pobre Robert l'han enganyat. I ara ja és gran, els anys li pesen. Encara vesteix amb pantalons curts i el bigoti continua intacte, però ja no és el d'abans. Decideix marxar d'Anglaterra i passar els últims anys de la seva vida a Kènia, on mor plàcidament als 83 anys. Mor l'any 1941. Entre les seves pertinences hi troben l'última carta adreçada als Boy Scouts. La carta diu així. Estimats escoltes... Si mai heu llegit Peter Pan, recordareu que el cap dels pirates sempre feia el seu discurs de mort perquè temia que li arribés l'hora i no tingués temps de compartir-ho. Això és el que em passa a mi i us voldria dir uns mots de comiat, els últims que sentireu. He tingut una vida molt feliç i voldria que cadascun de vosaltres també. La felicitat no s'obté pas fent-te ric, ni tan sols reeixint en la carrera, ni satisfent tots els plaers. El camí autèntic per arribar a la felicitat és fent feliç l'altra gent. Procureu deixar aquest món una mica millor de com l'heu trobat i podreu morir feliços pensant que no heu malgastat el temps. El vostre amic B.P. Baden-Powell. En Robert Baden-Powell. Gent que... Tímids aplaudiments. No, sí, aplaudiu. Aplaudiu. A veure. És el creador dels Boy Scouts, eh? El creador dels Boy Scouts, i un dels principals impulsors del moviment escolta arreu del món. Sí, va assassinar uns quants africans i es cartejava amb Adolf Hitler. Sí. Però enganyat. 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 Li va canviar la foto al Tinder. Era aquella època. Bueno, el voleu veure, el nostre amic? Espero que vagi amb pantalons curts. Home! Sí? Guaita'l! Home! Ei! Que porta un smartwatch? És com el rellotge de l'inspector Gadget. Sí! Però què és això, nano? Bon bastó, pantalons curts, mitjons fins al genoll... Sí, senyor. Corbata, per anar al bosc, molt útil. Sí. Oh, quin personatge! Què us sembla, Robert Baden-Powell? És digne d'entrar al búnquer, sí o no? Sí! Aquí ni Hitler ni res. Oh. Aquest tio va dins, home, de home, cap. Home. Fort aplaudiment per Robert Baden-Powell, que entra al búnquer! Això és el búnquer. No aguantaràs ni 5 minuts de sèrie. És el que passa quan t'asseus als nostres sofàs, tan supermega còmodes que t'hi quedes fregit.
Ei, desperta't! Per comprar un sofà, vine a Mac Ambients. I tenim de tot el que busques. Varietat de models, de totes les mides i composicions, alta qualitat i bons preus. Troba la teva botiga Mac a macambients.com. Què tal, Neus? Bé! Sí? I com esteu vosaltres? Bé, bé, molt bé, molt bé, molt bé. Pregunta'm per aquest home. Què t'ha passat? M'encanta aquest home. Sí, calma. També d'en Powell. Tu eres, escolta. Jo sí, d'esplai. Jo era d'esplai, eh? Esplai, eh? Esplai. Que es veu que hi ha... més religiós, això. Exacte, però no ho notava, jo. No? No notaves la religió, no? No, per enlloc. Va, vinga, abans de jugar al picaparet farem un Pare Nostre. Sí que cantava una cançó que deia, si els tenim un centre d'esplai... Tenia el que Jesús va dir, estima els altres com a tu mateix. És que picant amb exemples, com un creix... Bueno, carai, que maca. Vull dir, sí. Molt bé. Bueno, cantava amb això. Molt bé, està molt bé. Sí, home, sí, canteu cançons de Jesús. Sí, sempre. Això mateix. Bueno. Va, tinc més informació, sobre el nostre amic. Va, molt bé. A veure, recordeu que dibuixava papallones com a tàctica de guerra? Se'ns ha quedat això. Doncs sí, no sí, només sí. Pintava papallones, també pintava fulles. Fulles. I atenció, perquè els nervis de les fulles... Què? Eren els camins i els rius que havien de seguir. Hòstia, quin puta. Tot era relacionat amb la natura. Sí, això sí, sempre sí, agrada, sí. És un crac. Amb les superilles hauria de fer marietes, ara. Sí, bueno, perquè les taques sí, i anar sí, fent. Per dibuixar l'Eixample de Barcelona és molt difícil que ho puguis camuflar amb un animal. Un, un animal molt estrany. Sí, no? Sí. Sí. No ho sé. No, no és complicat. Animal, complicat. A veure, parlant de fulles, sí. Recordeu que a partir d'una fulla va saber a quina hora havien d'atacar un poble? A les 3. A les 3. Allò no se'ns ha explicat. Doncs atenció, senyores i senyors, tinc la deducció. Ah, sí? Que va fer el nostre amic. Aviam. Esteu preparats? Heu d'anar en calma, eh? Sí. Sí. Tu agafes una fulla de terra. Sí. Una fulla de terra. Tu com ho faries? Jo agafo la fulla de terra, sí? Me la miro... Sí. I dic... I te la jugues. I dic a 2:15. I que atacarem per què? Mirant-te-la, tocant. Bueno, perquè aquí fa temps que no passen a recollir les fulles. Vale, no hi ha el bufador. No deuen treballar les tardes. No ho sé. Va, a veure, primer pas. Aviam. Us dic el que ha fet ell. A veure, el nano seguia el rastre d'unes petjades d'una dona, al principi. Vale. D'acord? Va, al mig de la sorra va veure una fulla. Sí. La fulla no podia ser de cap arbre del voltant perquè no n'hi havia. Però hi havia arbres en una zona que ell coneixia. Vale. Per tant, les dones havien de venir d'aquella zona. Vale. Si se'ls havia enganxat una fulla a la sabata, entenem que sí, que no ha sigut el vent. Estàs caminant avorrit, agafes una fulla, la vas mirant, llavors la llences... Segur que era això. Jo ja distingir una fulla d'un arbre o d'un altre, sí. Ja tinc molts problemes. Bueno, sí. Fulla sí. De plataner... Vull dir que és l'única que no, i el de roure, és inconfusible. No, cuidado amb la de l'alzina, que també... L'alzina també és punxes, la de roure és més arrodonida. Sí, però s'assemblen. Bé, continuem. Va. Punt 2. La fulla es veu que estava humida i feia olor de cervesa. Què dius, ara? És l'arbre cerveser. Home, no sabia. Pensava que era la traient de la cibada. I la va girar i a darrere hi havia el DNI enganxat de la senyora. I l'adreça. Abans es feien servir les fulles de tap. Sí. D'acord? Per tant, les dones transportaven cervesa. Home, molt bé. Alerta amb això. Ja sabem prou coses, eh? Sí. Pas número 3. Sí. Si la fulla havia caigut, era perquè bufava el vent i feia 2 hores que n'havia fet molt de vent. Sí, però així... la fulla no la duia tapant una cervesa. Sí, però després es veu com que havia arribat allà d'aquella zona, abans dèiem que estava enganxada a la petjada, potser és perquè feia vent. Podia calcular on era el poblat. Més o menys. Tenint en compte el vent que havia fet fa 2 hores. Vale, aquí, jo ja em perdo. Aquí. Sí, aquí aquesta... Sí, bueno, és igual, ja t'ho comprem. Bueno, ell ho feia, així. Sí. I el punt 4, com que la cervesa es feia malbé de seguida, els homes se l'havien de beure de seguida. Sí. I, per tant, a l'hora calculada, els nanos aquests anirien beguts o estarien endormiscadots. Mira. Ostres! Ah! Oh, carai! Mira. Molt bé. Ostres! Arriba a fer olor a la fulla de Monster Energy. No. I després no hi vagis, no hi anem. Fins demà no acaben tots locos, aquests. És molt raro tapar un pot de Monster Energy amb una fulla de plataner. Ostres, t'has d'haver fotut alguna cosa abans, també. A veure, no tot eren deduccions. També hi havia molta festa, d'acord, els Boy Scouts. Vinga. Es veu que la victòria britànica durant el setge aquell de... es diu Mafeking, que era el del Filferro. Els 7 mesos allà tancats a la ciutat. Doncs es va celebrar tantíssim que va donar lloc a un verb. Tumafik.
que significa celebrar una cosa de forma desfermada i boja. Mira. Va sortir una festa bestial i mira. Okay. I es diu que quan els anglesos van alliberar-los del setge, van entrar a la ciutat i se'ls van trobar jugant a billar. Que maco. Bueno, que han de fer alguna cosa mentrestant. I és que sempre parlem de batalles, però no del temps lliure. Clar. Sí. Per això preguntaré a la gent de... a la gent d'aquí davant, que són de Granollers. Granollers, sí. Avui la primera fila del búnquer. Ara parlant de temps lliure. Doncs a veure, vinc a fer-vos aquesta pregunta. Mentre en Robert era a l'Índia, sí, que hi va anar als inicis de la seva carrera militar, ho recordem, va anar a Malta també. I a què va fer durant el seu temps lliure? Opció A, va obrir una biblioteca. Bueno. Sí. Que no? un moment. Opció B. Que ràpid les cartes, nano. Opció B, es va apuntar a un campionat de matar senglars. Ah. I opció C, es va apuntar a un curs de dibuix tècnic. Jo crec que... Poder va dir 8 a les fulles, ja, Home, està clar, no? Està clar, eh? Està clar, va molt segura, Granollers molt segura d'ella mateixa. Com la seva. Dibuix tècnic, eh? Perquè vam pensar, millor que dibuixar fulles. Lo de la biblioteca no ho tinc clar. No ho tens clar. La C, eh? Jo crec que sí. Diu la biblioteca no, la A no, i la C és la correcta. Anem a veure si és la C. Oh, no. La biblioteca no li quadrava, però és que la B em sembla que no s'ha valorat. Es va apuntar a un campionat de matar senglars. Mira que bé. Molta natura, els senglars els matarem. Forma part de la natura. Sí, tant. I la fan malbé moltes vegades, el senglar. Sí. El temps que va ser a l'Índia es va apuntar al campionat aquest dels senglars, i no només això, va guanyar la Copa Kadir, la Copa de millor caçador de senglars. Mira. La Copa Kadir. Sí. Home, això queda molt bé a casa, sí, eh? Sí, el primer any em va matar 31. Collons. I el següent 42. Déu-n'hi-do. Ah, i gràcies a això va escriure un manual de com matar senglars amb els seus propis dibuixos. O sigui, aquest tio no parava. Com sé matar senglars, vaig escriure un llibre. Sí, home, és que em va escriure 32 de llibres. No sé si t'ho ensenyen això ara als Boy Scouts. A matar senglars? Sí. Doncs t'haurien d'ensenyar. Mira, no ho fan. És que si trobes un senglar cara a cara, cuidado, eh? A veure, jo un dia els hi vaig dir això als meus fills. Sí. Un dia vaig trobar un foradet fet per senglars, allò amb el morro. Sí. I els hi vaig dir, per què ha passat un senglar? Des d'aquell dia estan horroritzats pel bosc i sempre, què fem si ens trobem un senglar? I dic, que es posin un folar. Marxar i ja està. O agafarem la pistola. I si porteu un gosset d'aquests d'anar... Bufonaire? No, si un gosset d'aquests d'anar a passejar... Gosset de passejar, és un nom... Ja sé de quin m'estàs parlant. Que no hauria de ser el bosc mai. No, que no se li acudeixi posar-se xulo amb un porc senglar, eh? No. Que quedarà com un jersei. Petit, però... Petit. Doncs això, va escriure 32 llibres. Són molts, eh? Sí, de fet, Scouting for Boys, el llibre que va donar origen als Boy Scouts, sí, és el quart llibre més venut del segle XX. Mira. Alerta, mira, eh? Me'l compraré. Ah. La Bíblia... Sí, i... L'altre deu ser... Tirant-lo blanc. Tant de bo. Bé, això de la cacera va passar mentre era a l'Índia, però no parava mai. Quan va ser a l'Àfrica, recordeu l'Àfrica, sí, aquest so? Què? Quina cançó? El so aquest de l'Àfrica. Quin so? El dels trets. És que el volia sentir, mira que avisat. El dels tambors i el pam-pam. Sí. Doncs va organitzar diverses... Uita-ho. Amb això farem això, en Kanye West, farem una això? Cançó. Va organitzar diverses obres de teatre que ell mateix escrivia i en què també actuava. Es veu que era molt bon comediant. Mira, fa tot. Bé, com heu comentat, en Robert se'ns casa amb l'Olaf Sinclair. I això va ser una gran alegria per la gent del món scout, perquè els dos eren així aventurers i eren molt d'esplai. És molt maco, això, De manera que els hi van voler fer un regal de noces, aportant un penic cadascú. Però és molt pocs diners, això. Bueno. Però hi ha molts Boy Scouts. Un penic cada Boy Llavors, Scout. Llavors, la pregunta n'hi ha per la gent de Barcelona. Esteu atents, gent de Barcelona? Molt Aviam. Bé. Vinga, va, som-hi, pregunta. Què els van regalar com a regal de noces als Boy Scouts en aquesta parella? Opció A, dues cantimplores personalitzades amb la insígnia BP. Oh, que maco. Ah. Opció B, una vaixella de porcellana amb fulles gravades. Preciós. És molt, està és tot molt pensat, de ho veieu. Preciós. Opció C, un cotxe. Oh, bueno, quina poca esma. Sense sigles i sense... L'única que no quadra és el cotxe. No? És que és com el pare. La vaixella. Que va amb les fulles, no? És com el cutre, no? És molt cutre. Un pànic, va posar un pànic cada Boy Scout. Ficada espanyol, pone una peceta. Igual el cotxe, que eren molts, no?
No. Vale, va, pues, vale. Hauríem d'anar-ho decidint, jovent. Sí, aviam, com ho teniu, gent la de Barcelona? B. Què? Vale, la B. La B. La, B. La, la vaixella porcellana amb fulles gravades. Preciosa. A veure, anem a veure si és això. Una llàstima. Doncs a veure, a la merda de la natura, perquè li, els Boy Scouts li regalen un ratllam de cotxe. Cotxe, nano, això sí que és un regal. Per poder anar a la natura. Clar. Ah, això, i desmuntar-ho tot. Us haig de dir, però, que les cantimplores no haurien estat malament, ja que BP, com sabeu, es referia a ell, però també va ser el lema que va crear. Be Preparate. Ah. BP, curiosament, hòstia, eh? No sé si expressament o no. I respecte a la parella, un detall curiós, tots dos van néixer el 22 de febrer. Oh, com la Shakira i en Piqué. També són el 22. Es van conèixer o van néixer el 22 de febrer? Van néixer el 2. El 2 de febrer. Tots com el dos, meu fill també? Petit. Sí, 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 tots dos. Doncs ells amb 32, 32 anys de diferència. 32 de diferència, hi havia, sí, hi ha un altre Piqué pel mig. A veure, hi ha massa teca per deixar de parlar d'MVP. És que heu de saber moltes coses, sí. Tot i que va estar tan a prop de la guerra. En Robert només va ser ferit un sol cop. Mira. I va estar molt de temps a la guerra, eh? Carai. Llavors la pregunta n'hi ha directament per la gent de Bari, que això és d'Itàlia, Peyu. Bari. Italiani. Bari. Del búnker oggi. Sí. Llavors la pregunta és, on es va fer mal? A Gonta es va fer mal. Un sol cop, va ser ferit. Opció A, va rebre un tret al peu. Opció B, va rebre una fletxa al cul. Oh, quin mal. Opció C, li van disparar en un braç. Aviam, gent de Bari. La C molt típica, no? La fletxa al cul. La C molt típica, han dit? És molt divertida, en l'extrema, potser. Que és divertit. Mira. La fletxa al cul, quina és? La B. La fletxa al cul és la B. La fletxa, sí. Us agrada la fletxa? Els agrada. Ui, el Paquita no ho veu passar. La Paquita de Bari... Què diu? Paquita, què et sembla, tu? Què, Paquita? Que tu et sembla l'A, no? L'A, tu dius, Paquita. No, sembla l'A. La Paquita diu l'A. Què voleu fer? Home, aquí... la. Home, ho ha dit, mira, molt, ho ha dit molt convençuda. Si la Paquita ho diu... Si la Paquita ho diu, jo li faria cas. Sí, sí. Doncs va, anem a dir l'A, no? Les iaies italianes tenen molt caràcter. Sí. La nonna. La nonna. Doncs va, que fem cas a la Paquita. Sí, home. Vinga, va, opció A. A veure... Oh! Mirant a tothom, Paquita. què ha passat? Paquita, en Payden Powell va rebre un tret al peu? Sí, però atenció, perquè el tret al peu se'l va fer ell mateix. No! Va fer un Froilán? Netejant tranquil·lament el rifle. Estava netejant tranquil·lament el rifle i pam! Aquest tio cada cop és millor, la història d'aquest senyor. Sí, sí, sí. Cada cop em cau més bé. Bé, ho han encertat només a l'última fila del búnquer, avui amb gent que ens visita des d'Itàlia. Per tant, només ells podran aconseguir el magnífic lot de conserves, Ferrer! El lot per fer una bona calçotada amb salsa de calçots, all i oli, mongetes seques... Mare de Déu, tot això per qui encerti la cançó de la Neus. El d'aquí davant ho sap. Sí, en Cesc sembla que ho sap, però no pot participar. No pot. Què? Com ho teniu? Clar, són italians, és una altra cultura, eh? Clar, és veritat. Aquesta cançó és molt catalana. Saps què? No. Anaré les nostres arrels. Què? No, res. No ho saben! No pot dir-ho, no pot dir-ho. En Cesc, no pot dir-ho. Va, si pots, Cesc, digue'ls-hi com és. Va, si vols que guanyin o no? Diria que és una cançó d'Esquirols. Sí, senyor, és una cançó dels Esquirols, que es diu... No sé el títol. Clavarem les nostres... arrels. Bueno, estem aplaudint. Mira, no podia participar, però li regalem amb en Cesc. Sí, perquè estava patint, home. Ens saltem el protocol, però val la pena. I tant, i tant. Arrels dels Esquirols, el pack de conserves Ferrer per en Cesc de Granollers. Fort aplaudiment per ell i per la Neus. Vols fer una pregunta? Envia una nota de veu al 634 68 77 70.
Bon dia, bunkerins. Sóc el Toni de Terrassa. Una pregunta, d'on creieu que ve la frase "és més puta que les gallines"? Apa, adeu. Carai, quina nota més ràpida. No és la... és bona, és pregunta de nit dels ignorants. Sí, senyor, sí, senyor. Gent amb criteri respon, nosaltres. El nostre. Jo penso que hauria de ser més puta que un gat. Perquè el gat sí que veus que és puta. Ah, però perquè no és... burri, perquè vols dir? Ara, ara m'estan tocant els... Sí, ara m'estàs agraeixant, doncs ja! Jo crec que en el cas de la gallina ve més pel sentit sexual però que pel de puteria, diguéssim. Val. Que hi ha un gall que se les fa totes, diguéssim. La gallina és més promíscua, vols dir? Bueno, jo crec que... Si sempre va amb el mateix gall? Depèn, si cardes dos galls... Però és ella la promíscua o és ell el violador? Més que ell, home, això per descomptat, no, bueno, el violador, ell, això segur, seguríssim. Jo pels aparellaments que he vist entre galls i gallines, sembla que hi posa més il·lusió el gall que la gallina. Sembla. Normalment. I pels crits d'ella també ho diries, eh? Sí, sempre, la gallina és que sempre està nerviosa i no m'estranya. Sí. I molt respectuosos els galls en el coll no són, perquè quan queden desplomades totes del coll, les gallines, Déu de les meu. Picades que els hi foten, és garrifós, és ben estrany. I després va l'ésser humà i li roba els fills. La vida de la gallina és absolutament demencial. Fan un cada dia. També te'ls estimes diferent. Sí, és una altra manera de veure-ho. Clar, seria més víctima que les gallines. Més víctima. Més pobre nano que les gallines. Més pobre nano que les gallines. No sé quin és l'animal més llest. Segurament no és dels que ens imaginem. I és algun insecte que fa alguna cosa estranya, segur. Per exemple, sempre s'ha dit que la guineu és molt llesta, eh? Sí, és molt sí que s'ha dit. És molt... Sí, no ho sé. Bueno, no, en veig molts atropellats. De guineus? Sí. Tampoc ha de ser tan intel·ligent. No. Si tan llest és, com és que està mort? Ara. No? No, però és més raro dir, és més puta que un BMW. No. És estrany. Sí, perquè... Entre la guineu i el BMW ha guanyat el BMW. Quan veus el BMW per la carretera ja dius, aquest em portarà problemes. Sempre valent, va pel carril que no toca. Sí, sí. Déus, no sé si algú vol fer alguna pregunta. Sí, mira, en Cesc de Granollers. Cesc. Hola, bon dia. Hola, bon dia, Cesc. Aviam, estem en una zona on hi ha molt de purins. Sí. Què hem de fotre amb els purins? Carai, mira, l'altre dia vaig tenir una conversa privada amb un investigador. Ostres, sonosa. Amb un detectiu o...? No, amb una persona que estan investigant i estan a punt de descobrir, em va dir... Veies. Cuidado, eh? Això és informació confidencial, eh? Ostres, pello. Un aparell que purifica els gasos que generen els purins i el residu és zero, eh? Que poden arribar a aconseguir residu zero. Que és espectacular. Està molt malament. El que faci això es quedarà milionari. Sí. I ens farà un favor a la resta dels humans que hem de viure amb els purins. Ben milionari. Ah. Aquest sí que s'ho mereix ser milionari. Aquest s'ho mereix. Aviam I què? Ja està, no sé, no puc dir res més. No puc dir res més. Però es farà això o no ara, es farà? Bueno, ho pararan els de dalt. Ara, si algú vol ficar-hi diners, ara us deixo el meu... El meu bízum. Jo hi foto diners, eh? Jo per això ho foto diners, encara que sigui, mira que... A Osona hauria de ser obligat posar-hi diners amb això. Tothom bé, va. Clar. És una bona manera. Menys comprar loteria? Sí, perquè la gent... Jo he sentit gastos de loteria aquest any que... Bueno, la gent em van dir una frase de loteria que no puc dir aquí davant del micròfon, però que ja la diré després. Digues. Impossible. Cancel·lat automàticament. Vam fer un joc per Cap d'Any, que vam parlar de Vic, i em van parlar de loteria i de bolis. Què passa, Vic? Hi ha molta tradició de loteria. I els bolis? Hi ha una parada, bueno, una administració de loteria allà, arribant a la plaça de Vic, que sempre hi ha cua. Sempre? Tot l'any? Tots els dies de l'any? Com la Manolita de Madrid? Sempre allà esperant per comprar la gent. Sí, noi, aquella fe... No, la fe del... Perquè ha tocat alguna vegada, ha tocat a Vic, però... No sé. La fe del bigatà. La fe del bigatà. És un títol de novel·la. Bueno, sí, l'aura de la ciutat dels sants, es diu. Sí, la fe del bigatà és prou coneguda, hi ha bastantes esglésies. No ho sé, no jugueu tant a la loteria. No. Freneu una mica. No jugueu. Ho pots dir això, així, alegrament? Sí que es pot dir. Ah, no. No és pas delicte. No, home, jo crec que és més delicte dir el contrari, no? Incitar la ludopatia. No, sí, evidentment. No, ja ho penso. Jo no jugo a la loteria. Mai, eh? No. Ni aquell bar que va sempre... No. Tampoc hi ha bar que vagi sempre, jo. Ostres, és veritat. No. A mi, si m'ofereixen, ho sento, però soc ludòpata i no puc comprar. Llavors la gent es posa molt sèria. I els nens que són tan trempats i de cop quan s'han de vendre números són de Wall Street?
Els nens. Què vols dir? De cop. Home, els nens... Compramero, compramero. Sí, com això no, no sé què. Bueno, és pel viatge de final de curs. Clar, vam anar a Viella i ens ho volíem vendre nosaltres, però no panera. Dic, quina panera, si no hi serem. Bé, ho hem de deixar aquí, pensa arribar una notícia d'última hora. Ja. Aviam. Carai. Notícia d'última hora en àmbit esportiu. Yeah. Atenció, el president de la Federació Espanyola de Futbol, Sergio Ramos, acaba de confirmar que el català Josep Guardiola serà el seleccionador espanyol pel Mundial del 2038. No fotis! Caram. Guardiola, entrenador fins l'any passat del Girona, amb qui fa 2 anys va guanyar la primera Champions de la història del club, firmarà amb el combinat per 2 anys. El tècnic intentarà convertir-se en el segon entrenador que guanya els campionats d'Europa i del món tant en clubs com en seleccions. Els partits de preparació del Mundial començaran d'aquí a 2 setmanes. Doncs mira, sort i encerts. Seguirem, ho seguirem de ben a prop. Una abraçada al Pep Guardiola. Nosaltres ho deixem aquí, tornem com sempre a les 9 del vespre al Búnquer, a Catalunya Ràdio. Que vagi bé. Adéu-siau. Adéu-siau.